Segona festa de Nadal atípica a les Illes. Enguany no és festa autonòmica, però molts de municipis sí que l'han inclòs en el calendari de festius. A Menorca, per exemple, a Ferreries és festa. A Ciutadella, en canvi, la situació és peculiar. Oficialment no és festiu i l'Ajuntament no l'ha inclòs en el calendari de festius locals, així que, en teoria, toca fer feina, però el consistori avui està tancat i també l'oficina de turisme municipal i la Casa de Cultura. Tampoc no es paga a la zona blava. Des de l'Ajuntament expliquen que es tracta d'un dels 3 dies que tenen dins el 2017 per compensar les hores del personal. Els altres 2 els varen gaudir el dilluns de Cinquagesma i el dissabte de Sant Joan. Tot i així, el tancament ha agafat per sorpresa els veïnats. Sí, tenim un comptador d'aigües pendent i veníem a mirar si estava aclarit o no. No, no hi ha res a les portes ni al món. Diu, hi ha un avís de dia 21 i 28 que estarà tancat, però... Me sembla mentida que estiguem d'aquesta manera, pues, Allà en estic que te posa que és festa, hi hauria de ser festa per tots, però bueno, no sé, com que així ho volen, així ho tenen. Hombre, almenys s'hauria d'avisar, bé, que aquí va com va.